Dimissió! Català! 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 Dimissió! Companys i companyes, anem a llegir el manifest que hem redactat per el qual diguem no a la imposició que vol aplicar la Conselleria a tot el personal interí. Que ningú s'enganya. Així no hi ha interins A i interins B. Quan acaben en uns, aniran a per els altres. I hasta que no hi siga una ETT la que els contracte, no van a parar. Companys i companyes, ara el company Marc Candela de l'Esteve va llegir el manifest. Bé, abans de llegir el manifest, agrair sincerament a tot el món que esteu ací per la vostra presència, perquè sense vosaltres ací, sense vosaltres en les meses de negociació concentrats a esta mateixa porta, no haguérem aconseguit allargar el procés negociador i no haguérem aconseguit arrossegar els altres sindicats a la nostra i a la vostra postura, que era no firmar esta aberració. Ara, després de llegir el manifest, entrarem una delegació de 3 persones per a parlar en representants polítics de la Conselleria. Mentrestant, vosaltres aneu fent l'assemblea. Entrarem jo per l'STPB, Encarna Signes per la coordinadora del professorat interí i Manuela Ferrer per AFIT, per l'Associació de Funcionaris Interins, que són les 3 entitats que convoquem aquesta vaga. Llegiré el manifest i entrarem nosaltres si vosaltres ja continueu en l'assemblea. La Conselleria d'Educació ha denunciat l'actual acord de professorat interí signat per la pròpia Conselleria i tots els sindicats de la mesa sectorial en novembre de 2010. Pretén modificar l'ordenació actual de les borses i consolidar el nomenament per vacant fins al 30 de juny i no fins al 31 d'agost. La nova ordenació es basarà en la rebaremació del personal amb serveis prestats sempre i quan no hagi aprovat la fase d'oposició completa. Segons la Conselleria, d'aquesta manera es garanteix que se seleccionaran els millors i els que garantisquen la lluita contra el fracàs escolar. Dimissió! Català! Dimissió! Català! Dimissió! Català! Dimissió! Català! Dimissió! Català! Dimissió! Català! Dimissió! Aquesta afirmació és un insult per a l'actual professorat interí que està prestant serveis, ja que s'afirma que actualment hi ha docents que no estan fent bé la seva feina i cal que siga substituït per un altre. A més, culpa el professorat del fracàs escolar en el sistema educatiu valencià. Però darrere d'aquesta afirmació el que s'amaga és la desestabilització i el control ideològic i polític de les plantilles de professorat. En aquesta línia va la supressió de 400 llocs estables en les plantilles de primària i la dotació de 800 docents provisionals per a un curs en comissió de serveis via contracte programa. El control de la inspecció educativa, el control de les direccions i quan no esté controlats, esté amenaçats, que es reforçarà amb la LOMQE. I ara van a per les borses de professorat interí. Quant a l'ordenació de les borses, s'ha mantingut com està actualment des de l'any 1986. Sempre han funcionat molt bé perquè han donat estabilitat al professorat i són fàcils de gestionar. L'acord signat en 2010 ratificava aquesta ordenació. Ningú, ni administració ni sindicats van posar en qüestió aquest punt. Modificar l'ordenació actual, a més de trencar el consens mantingut fins ara, pot condemnar a l'atur a una part molt important del professorat i complicarà enormement la gestió de les borses perquè s'han de rebaremar cada any que hi ha oposicions.
A més, es basa en una premissa més que discutible que ni tan sols hem pogut discutir amb la Conselleria. Quant als nomenaments de vacant a 30 de juny, ens oposem a consolidar una mesura que havia de ser transitòria fins a l'1 de gener de 2014, moment en què deixava d'aplicar-se el decret Vela. En resposta a aquest nou atac al professorat interí, la coordinadora del professorat interí, l'Associació de Funcionaris Docents i l'STPD hem convocat 6 jornades de vaga els dies 20, 21, 22, 25, 26 i 27 de març de 2013 i instem a la Conselleria d'Educació a retirar la proposta de rebaremació i a mantindre l'ordenació actual, que és més garantista i estable i no comporta l'acomiadament de cap docent interí. A més, també rebutgem la modificació recent de les plantilles de primària que retalla 400 llocs de treball i l'augment de ràtios i d'horari lectiu i qualsevol altra de les mesures que comporten la retallada de plantilles de professorat i de les seves condicions laborals, com són les retallades salarials contemplades en el decret Vela, la supressió de la paga extra de desembre passat o els descomptes per incapacitat temporal. L'única manera de garantir feina a tot el col·lectiu de professorat interí no és rebaremant i, per tant, substituint uns docents per altres, sinó posant fi a les retallades que ja han costat el lloc de treball a uns 5.000 docents des de 2010 fins ara. Company interí, company interina, secunda la vaga i participa en les mobilitzacions convocades. Moltes gràcies. Bueno, mireu una cosa, companys. Però... Bueno, com és entrar, vos ho comenté ja. Aquesta vesprada hi ha un acte en l'Hotel Astoria on estarà Maria José Català amb altres associacions d'AMPES, però de les escoles religioses. De les bones, de les que no necessiten examen. En l'Hotel Astoria. Ara, bueno, vos ho comente, vos dice el company que vos comentarà les mobilitzacions que n'hi ha també per aquests dies i després, de totes maneres, els que esteu per ací, perquè n'hi ha gent d'Alacant que se n'haurà d'anar, els que se quedem ací, anirem. Anirem a per ella, anirem. Esto de estudiar que demà a les 8 o a les 9, la qüestió és distribuir-se. No se vine. València haurà de vindre i ja estarem els noms per a Abans, quan us he dit aquí en la porta del partit este de l'Ibabà que és passat, se m'oblida de dir-vos una cosa. Aquest any només, ho ha dit Marc abans, són 2.200 professors més, que sumats als 2.500 són quasi 6.000 professors des de 2010 que han deixat de treballar. Jo penso que això és un drama, i és un drama per al nostre col·lectiu i per a l'ensenyament públic. Tenim les classes més massificades, cada volta hi ha més alumnes en les aules i podem atendre i fer pitjor el nostre treball. És veritat que 6 dies de vaga a nivell econòmic i més nosaltres que no cobrem l'estiu, alguns han passat de contractar-nos l'1 de setembre a desembre, alguns encara no estan treballant, és molt fotut, però jo penso que no hem de perdre la dignitat, no som d'usar i tirar. Vull comentar-vos els actes de demà. Demà dijous 21 hi haurà un piquet informatiu als centres de la província de Castelló, València i Alacant. Ara després en l'assemblea el que haurem de fer serà pactar 5 centres. En Castelló és a dia Ribalta, a les 8 menys quart, i després la gent d'Alacant i la gent de València que decidisca on volen concentrar-se. A més, a la 1 hi haurà concentracions en els serveis territorials, en Alacant i en València, i així a la seu de la Conselleria, en Alacant i Castelló, perdó, i a la seu de la Conselleria en València. El divendres tornem a fer el mateix, piquets informatius i concentració.
el dilluns tenim una manifestació una altra volta a nivell de país en Alacant, companys i companyes. És veritat que uns diners que es lleven dels nostres salaris i el desplaçament, però hem d'estar en Alacant el dilluns totes i tots. Tenim accions també el dimarts i el dimecres 27. El que haurem de fer és cada dia, quan s'acabe en aquestes concentracions, serà planificar en assemblees el que hem de fer. La nostra força resideix en la unitat. I ara m'agradaria, abans de començar l'assemblea, donar la paraula a un company nostre de la meva bassa, que encara que està jubilat, està sempre amb nosaltres en primera línia, és professor igual que nosaltres. Manuel. Quiero responder una pregunta que me ha hecho mucha gente en la manifestación. ¡Más a la boca! Si esto podría servir para algo. La gente preguntaba si esto puede acabar con esa orden tan reaccionaria que quiere llevar a cabo la Consellería de Educación. Yo le he dicho que esto se repite desde el año 74. Muchas veces hemos tenido que terminar aquí para mantener la estabilidad en nuestro puesto de trabajo. Pero lo primero que tenéis que creerse vosotras y vosotros es que ese trabajo es vuestro. Han utilizado muchos mecanismos para tirarosle. Las oposiciones han sido siempre un ejemplo palpable de poner en peligro vuestro puesto de trabajo. Accedisteis a él por las mismas condiciones que cualquier otro, por unas normas negociadas con el gobierno que en aquel momento se daban. Por lo tanto, ese puesto no se puede negociar, ni se puede sacar oposición. Está ocupado por un trabajador o una trabajadora. Cuando se oye decir que hay renunciado a la formación, es el insulto más grande que nos pueden hacer a los que nos llamamos enseñantes. Ellos han sido los que han renunciado a poner los medios necesarios para que nos formáramos. Ellos han sido los que han impedido que nos formáramos. Porque ya cuando negociamos la LOCSE en Madrid, se le planteó a Marchesi, Rubalcaba y Carmen de que había una oportunidad idónea para mejorar la formación, la escuela que era la formación. Y vosotras y vosotros podíais estar haciendo la mejor formación a cambio solo de una cosa, que os garanticen la estabilidad. Ese es el modelo y el precio que les exigimos. Estabilidad y tendremos formación. Lo que no puede darse de ninguna manera es que os llamen a 1000 historias para que hagáis puntos y no sé cuántas más historias y después tengáis que pasar por unas oposiciones que no están pensadas para nada, simplemente para especular, para vender, para poner la academia en marcha y para poder engañar a una sociedad. ¡Sí, señor! Estamos luchando para que la gente no la tiren de su casa y estamos evitando que la gente se mate, y cuando la gente es empujada desde su balcón a caer, quien hace eso es un asesino. Quien os diga y deje a vuestra familia sin medios para vivir es otro asesinato. Y tanto. Llamamos a las otras organizaciones sindicales a que se adhieran a una lucha noble en lugar de quedarse en la trastienda, porque parece que algunos esperan que dentro de 4 años o de 3, en las próximas elecciones sindicales, ya no estéis para poder votar y sean otros que con su ayuda les voten. Salud y lucha.
perdoneu per la veu, però que he venit tot el camí, ahí, ja sabeu. Jo volia comunicar que totes aquestes mobilitzacions que estem fent des del professorat interí i també companys que són definitius en els centres, estan tenint ja algunes respostes des dels sectors reaccionaris, que és la pròpia administració i pares afins al PP que tenim en els centres. En ells, el centre Clara Campoamor, el dijous passat, un grup de professors se van atrevir en les classes a explicar per què ells, com a bons professionals, anaven al carrer, davant de la pregunta que li feia el seu alumnat. Ràpidament això va arribar a un grup de pares, que són els pares que munten el número al centre, contra el valencià, i ara s'han atrevit contra la llibertat d'expressió. Per a demà hem organitzat unes mobilitzacions, que ara us contarà Julià, però dir-vos que a aquests pares ràpidament es recolza la inspecció educativa. Un inspector posat a dir que ells diuen accidentals i són els que s'encarreguen de pressionar als centres per a que el descontent i la protesta no isca als carrers. En ells, vos he de dir que en aquest moment, una ciutat com ells, a sols tenim en tots els centres una pancarta. I és una pancarta del 50 aniversari d'un centre i menys mal que han posat 50 anys per l'escola pública. Però és l'única que podem mantindre perquè tenim els inspectors pressionant-nos en amenaces i pressions per a que no puguem ni tindre pancartes. Bueno, doncs ara uns companys, ja vos dic, definitius, interins, han de vir a comentar en les classes als seus alumnes el problema que tenim, que és un problema molt greu, que és tirar a uns professionals, com heu dit, per a substituir a un altre que, com diuen per ahí cantant, era tira a l'interino i meto a mi sobrino. Pues ahí és on van. Bueno, pues davant d'això i de que alguns professors van posar una enganxina en les samarretes, diguem, pues, protestant per la mesura que vol aplicar la conselleria. Ràpidament el grup de pares va fer una denúncia a la premsa, va cridar a l'inspector corresponent i l'inspector ja ens ha amenaçat que demà el tenen allí. Des de la coordinadora, també estan parlant, per a demà en aquest centre donar-li prioritat, a banda de tot el que fem, per a estar en els companys, no abandonar-los, perquè el tema ja no és que van contra els interins del professorat, és un tema que van contra la llibertat d'expressió. I això en una societat democràtica no podem permetre-lo, i més en un centre educatiu, on estem ahí per a formar a ciutadans i ciutadanes crítiques, no a borregos, que és el que volen. Moltes gràcies. Bueno, como ha comentado el compañero, estas profesoras del Centro Clara Campoamor se pusieron en contacto con la coordinadora de profesoras de Interí ante las amenazas de un grupo muy minoritario de padres, porque tenemos que deciros que parte el AMPA del centro respaldará y además convoca también la concentración de mañana en defensa de esa maestra. Tenemos que decir, y hay que hablar sin tapujos, que estos padres ya es que no sean de derechas, es que son de ultraderecha, ¿vale? Hay que decir alto y claro lo que son, porque son gente que está en contra de la libertad de expresión. Lo único que hicieron este grupo de compañeros fue explicar que ellos iban a poner en huelga y llevar unas pegatinas diciendo que estaban a favor de la enseñanza pública. Pero es que la cosa no queda ahí, porque es que estos padres ya intentaron denunciar en otra ocasión a 2 profesoras del centro. ¿Sabéis cuál es el motivo por el que denunciaron a 2 profesoras del centro? Porque entre ellas 2 estaban hablando en valenciano. Eso no se puede tolerar. Por eso mañana toda la gente que sea de Alicante que pueda acudir será la concentración a las 5 de la tarde en el Clara Campoamor, en defensa de la educación pública, de los trabajadores que trabajan allí, de la enseñanza pública y sobre todo en defensa también de la libertad de expresión que no nos pueden arrebatar. Informar asimismo que para el lunes 25 está prevista una manifestación de país
que saldrá desde el Jorge Juan, desde las escaleras del Jorge Juan en Alicante, y que posteriormente se hará una concentración de todo el profesorado en la Dirección Territorial de Educación en Alicante. Casa de los Bruixes. Perdón, me rectifican mis compañeros, en la Casa de las Brujas, en la delegación del Govern Valencià. A la una. A la una. Y la manifestación La manifestación es a las 8:30 en el Jorge Juan, en las escaleras del Jorge Juan, donde se hacen todas las manifestaciones en Alicante. que vull apuntar-se, estem ara una llista per als busos. Cualquier persona que no sea de Alicante y quiera apuntarse, tenemos un listado para que se puedan apuntar para la manifestación de Alicante del lunes. Vale, a veure, demà a les 8 en els instituts i a les 9 en les escoles anem a començar a fer piquets informatius. Tenim uns quants centres, hem agafat el llistat de vacants que van donar en juliol i en tenim uns quants centres així en València, que són molts els interins. En secundària n'hi ha alguns que són 24, no sabem si estan tots així. La qüestió seria repartir-se aquests centres per anar demà a fer els piquets. El mateix que els autobusos, que tenim una llista, també anem a fer una llista per a que vagi la gent a fer els piquets a aquests centres, tant de primària com de secundària. Secundària a les 8, primària a les 9. Val, bueno, vos dic. Sí, lo de demà ja ho veurem vosaltres. Aquí toca, aquí toca. Amén. Del servei de personal, ¿vale? A indicarle que us expliqui ella com ha anat l'entrevista i ja ho escolto. Bueno, més que una reunió ha sigut... És que no sé ni com dir-li. Bueno, nosaltres hem entrat i hem plantejat que no ens agradava gens l'ordre que ens van proposar, que les al·legacions, ni fins i tot en les al·legacions que després alguns sindicats feren, no ens agradaven, i li hem preguntat que quin era el criteri per a fer de bones a primeres esta denúncia, per què este canvi ara a meitat i per què els criteris que havien aplicat, per què ho feien. La seva resposta, no hi ha hagut resposta en ningú moment. Us puc assegurar que m'he insistit molt en preguntar, per exemple, per què acceptaven les al·legacions d'algun sindicat que feien que els anteriors al 93 no patiren tot això i per què no fins a 2013. I per què això és així. Us dic que ell tot el rato, encara que en unes altres paraules, el que ens està dient ha sigut tot el rato perquè això és aixina. I perquè això és aixina i això és aixina. I clar, que com no han signat el decret, l'ordre que proposaven en les al·legacions, que torna a l'inicial. I entonces quan jo li he dit, això què és, de pataleta? Sí, sí, sí. No, dona, no és de pataleta. Perquè li han dit, si a vostè, que m'està dient a mi, que li agrada també este segon, per què no apliquen el segon ja directament? No, és que vos ho van dir. Si els sindicats no firmaven este segon, tornaríem a l'inicial. Sí, amenaces. Damunt mos han dit que som nosaltres els que estem pressionant-los, quan en el fons són ells, quan li hem dit que volíem negociar, ens ha dit que sí, però que se donen pressa els sindicats. I li diguem, això no és a correcuita, fem algo ràpid i ja està. No, això és en tranquil·litat. I no ha volgut, o sigui, de totes maneres, ahir no n'hi ha res a negociar, perquè des del seu punt de vista, això està molt ben fet. Vull dir, això són els criteris que s'han d'aplicar. O sigui, que jo pense que així, en aquesta gent no n'hi ha res a parlar. Hem de demostrar la força si fora. Això no pot parar avui.
O sigui, a mi m'han donat, vos ho dic en sèrio, a mi este home m'acaba de donar més motius per fer la vaga avui, demà, després demà, i els 6 dies. Que me tira el calor tots els dies a la perquè això és una dictadura. Jo el que he vist ahir ha sigut dictatorial. Això i por mis huevos. I punto pelota. I que després, en la manera que parlen, encara queda més lleig. O sigui, no vull dir això, jo no vull enfadar-me, encara no vull enfadar-me. Perquè s'enfade, perquè, vamos, això és dictatorial. I ja està. Guerra! Guerra, hay que decir. Una apuesta. Este hombre... Carbonell! Dimissió! Carbonell! Dimissió! Carbonell! Dimissió! Carbonell! Dimissió! Carbonell! Dimissió! Carbonell! Dimissió! Bueno, nosaltres sí que hem fet una proposta, i és la que ja vam reiterar en les meses. Una de dos, o se retira o s'aplica, en tot cas, per a la gent que hagi d'entrar en un futur, però per a la gent que està en les borses ara, que se queda com està, que no ha fet res i no necessita este desgavell. Evidentment, tampoc ens han explicat per què no accepten aquesta proposta, sinó perquè simplement han canviat els criteris, però no ens han explicat els criteris. I li hem dit que parli amb la consellera i li diga que hi ha una última oferta, que és mantindre la gent com està i aplicar, si volen aplicar, això en un futur. I que, en tot cas, ahir estem disposats a parlar, a sentar-nos, a negociar i a firmar si arriba aquest moment. Però s'han tancat en banda i no van a fer res. Per tant, com deia en Carla, la pressió de continuar, perquè això els està molestant molt, aquesta concentració sí, aquesta manifestació, aquesta vaga, i hem d'estar ahí en el carrer constantment, i a veure si així els fem rectificar. Sí? No, jo només voldria dir una cosa molt breu. Jo crec que ells han elegit la via del conflicte. Perquè ells diuen, la pilota la teniu vosaltres en el sostre. Això és mentida. Mai hem tingut els sindicats i els interins en aquesta ocasió la pilota en el sostre. Diu, nosaltres volem negociar i volíem negociar. Han hagut 2, 3 tècniques i una sectorial que en acabant l'altra no se va fer. Això és mentida, perquè ells no volien negociar i també li ho hem dit. Si uno vol negociar, no denuncia un acord de 2010 que només porta 2 anys en vigor. Quan tu vols fer negociar, el que fa quan hi ha un acord consensuat i signat per tots els sindicats i l'administració, primer n'hi ha grups de treball, primer n'hi ha moltes reunions en l'administració i se presenta una proposta negociada. Aleshores, ells parlen, hem canviat de criteri i la pilota la tenim vosaltres. I hasta esta segona proposta és a on apleguem. Esta segona proposta que no obedeix, mireu lo fort que és, que no obedeix a la bondat de l'administració ni del director general, sinó a la bondat d'algunes al·legacions que s'han fet en les meses tècniques. Li hem dit, a mi com a polític me donaria vergonya dir que este segon no obedeix a la bondat, perquè se suposa que millora les condicions a un número de 1.000 persones. Dit això, continua dient, ells en ningú moment han volgut la negociació. La pressió sindical i la pressió vostra és la que ha fet que les meses tècniques se multiplicaren i que la mesa sectorial última passara el que passara. Ells no han controlat, i jo espere que se donen compte, no han controlat quines són les implicacions de les propostes que han fet.
Per què? Perquè així, en el País Valencià, tenim una cultura de més de 20 anys d'una ordenació de borses com la que tenim. Aleshores, el que ha dit el company, tenim que continuar. I tenim que continuar no perquè nosaltres vulguem, no perquè tinguem una segona proposta, sinó perquè ells han elegit la via del conflicte. I aquesta és la resposta que jo crec que tindrem que donar. Se sumen més gent i que la propera de país que se farà en Alacant siga més majoritària que esta, encara que ha sigut molt digna. I això tinc que dir-ho, us tinc que dir. De feia molts anys que el moviment i el col·lectiu d'interins no donava una resposta com la que està donant en aquests moments. I vos dic, la d'Alacant té que ser més massiva i tenim que continuar perquè nosaltres sí volem negociar, però negociar en gran, no com diu l'administració, coaccionant als sindicats o a alguns sindicats i a tota la gent. Només dir-vos que tenim que continuar i no perquè vulguem, sinó perquè ho necessitem. Català! Dimissió! Català! Dimissió! Català! Dimissió! Català! Dimissió! Ara tenim una oportunitat, ara està vesprada, de continuar pressionant. I és que no se'n vagi ningú d'ací. Que ens tiren a tots al carrer, a veure si s'atreveixen. Però nosaltres no hauríem de moure'ns d'ací fins que no rectifiquen. O fins que no es tiren. I si s'atrevisquen, que vinguin a tirar-nos. Però la proposta és quedar-se així, dinar així, si no heu dinat encara, i quedar-nos així fent pressió. Sí, és veritat, mireu que sí que fa el presente, perquè en la reunió que hem tingut ha rebut 3 cridades de su immediata superior. La immediata superior és la consellera, per a parlar d'altres temes i també d'este. O sigui, que estem molestant i estan cridant. Companys, hem d'acordar què fem ara. Companys i companyes, hem d'acordar si se n'anem o si es quedem. I això hem de decidir-ho en assemblea soberana. Aleshores, quanta gent vol que es quedem? ¡Que nos tiren! ¡Que nos tiren! No. Treballadors i treballadores és cridar a aquelles persones que estan afiliats a sindicats que no han estat així avui, cridar i fer pressió com a treballadors. Els sindicats no deixen de ser una ferramenta que tenim la classe treballadora i el que hem de fer nosaltres és demanar explicacions perquè avui, com a interí, els nostres sindicats o el meu sindicat, cada un del seu sindicat ha d'estar així, defensant els seus interessos com a treballador. I això és el que hem de fer. Sí, pero ¿por qué el resto de sindicatos no han convocado huelga? Torna a repetir. Pero que no lo entiendo. No tampoco, pero pregúntalo. Lo que hem de fer és, quan arribem a casa, cridar o presentar-nos en les seus. Falta unidad y fuerza, pero todos. Necessitem que estiguen tots i totes així. La força la donem tots i cadascú de nosaltres al que volem, val? I això ha de quedar molt clar.
A veure, companys i companyes, la pregunta que planteja la companya se li ha de fer als altres sindicats, no així. Així no poden contestar això, perquè els sistemes que estem convocant. Per tant, parleu amb els altres sindicats i ja està. Però bé, de tota manera, nosaltres hem parlat, nosaltres convocant. El divendres, quan es queden d'aquí, Marc Candela, company, va enviar un fax, un correu electrònic als altres 4 sindicats dient que el dilluns dia 18 se veieren en la seu de l'intersindical on volgueren per a parlar del tema. La resposta va ser negativa. Per tant, cada un que assumisca les seves responsabilitats. Nosaltres, el divendres, quan es queden d'aquí, a les 3 i pico, enviarem un correu electrònic als demés sindicals dient-los que el dia 18 se veieren per a parlar de la vaga i parlar de la mobilització dels interins. Que s'han dit que no. Nosaltres no podem fer més. Nosaltres hem intentat sempre la unitat sindical des del primer dia. Però no anem a parar-nos, perquè el que no podem fer és per la unitat sindical perdre temps per a que la conselleria publique una ordre i una vegada que ha publicat l'ordre serà molt complicat tirar darrere. El que hem de fer és impedir que l'ordre se publique, perquè una vegada se publique haurem de redissenyar tota l'estratègia. La pressió avui és quan s'ha de fer, no després de Setmana Santa. S'ha de fer quan hi ha possibilitat d'impedir la publicació d'una norma legal. Quan se publica una norma legal, utilitzarem altres vies, la jurídica, igual també la vaga, però serà més complicat. Recordeu que la reforma laboral, per exemple, fèiem una vaga quan ja estava publicada i no l'han canviada. I m'han dit, no se fan les coses així, efectivament. Les coses se fan abans de que les normes se publiquen, abans de que se firmen els acords. I en aquest sentit, ara és el moment. I no solament ara, penseu que tenim una Setmana Santa i una Pasqua que tenim festa escolar, però podem també continuar lluitant aquests dies. Per tant, també parlem d'això, de què fem en Setmana Santa i en Pasqua, perquè val la pena, potser no anar fent un viatge o no fer no sé què, i vindre aquí o al SIGA i continuar pressionant perquè aquests dies no hi ha activitat escolar, però nosaltres sí que podem fer la feina. No tenim el suport dels altres sindicats, però sí de FAPA València. Vos llisc la nota de premsa que ha enviat. Diu, FAPA València dona suport a les vagues de professorat interí. La Federació de Pares i Mares d'Alumnes de la província de València, FAPA València, ha mostrat el seu suport a les 6 vagues de professorat interí convocades per el CPB, AFIT i la CPI, i que comencen avui en resposta a la pretensió de la Conselleria d'Educació de modificar l'ordenació actual de les borses de treball, que pot comportar la pèrdua del lloc de treball per a més de la meitat del professorat interí. FAPA València, junt al professorat interí, manifesta el seu rebuig unànim a la voluntat de la Conselleria d'Educació de rebaremar les borses de treball tenint en compte únicament haver aprovat una oposició. A més, també coincideix en que culpar el professorat de l'alt percentatge de fracàs escolar és l'opció més fàcil per no reconèixer que, després d'estar al govern des de 1995, el PP valencià ha estat incapaç d'implementar mesures efectives contra l'abandonament prematur de l'alumnat del sistema educatiu, rebutjant les nombroses propostes sindicals al respecte. La Federació de Pares i Mares es mostra al costat de tots aquells professors i professores interins que estan patint a hores d'ara el desconcert del que passarà amb el seu treball, que defensem sempre ha sigut digne i a favor de l'escola pública. València, 20 de març de 2013.